Sant Jaume ja ho té tot a punt per encarar una nova temporada turística. De fet, aquest cap de setmana el municipi va acollir la presentació del nou vídeo promocional que conté imatges inèdites realitzades amb dron, que es combinen amb imatges terrestres. L'autor del vídeo ha estat el fotògraf local Quino Forné, qui ha destacat les imatges que regala el Delta de l'Ebre a vista d'ocell. L'espectacularitat que pugui hi haure aquí al Delta en altres llocs no és per desmereixer tampoc altres situacions, o sigui, altres localitzacions de la zona o inclús de fora, però és que aquí tenim un entorn que jo particularment per a mi no té preu. És molt bonic, el Delta és molt bonic. No només, per exemple, la primavera, que és quan majoritàriament vam gravar les imatges, sinó cada any, cada l'hivern, o sigui, cada època de l'any ofereix unes imatges, uns colors, unes vistositats diferents, no?, que donen molt de joc. La presentació del vídeo va comptar amb la participació de la Banda Municipal de Música de Sant Jaume d'Enveja. Basat en dues peces, una de caràcter més local, com és el carrilet de la cava, que s'adiu molt amb les imatges primeres que hi ha, i després amb una selecció de pirates del Carib que queda molt bé en el que és la imatge, i en això hem tingut que acotar molt el tempo perquè volíem que la música acabés al mateix temps que acaba el vídeo. Sota el lema Sant Jaume d'Enveja, harmonia natural, el vídeo mostra indrets del municipi com el passeig fluvial o el centre d'interpretació de les barraques del Delta o activitats com les festes de l'arròs. Aquest projecte s'inclou dintre del Pla de Desenvolupament Turístic del municipi, que també inclou la campanya Les Rutes dels Colors. Volem encetar una campanya que diem Les Rutes dels Colors, esta temporada, que són tres rutes en els tres colors del logo que ens identifica, que és el color groc, el color verd i el color blau. Farem tres rutes turístiques, una que es diu el camí de la Nita, que és l'últim recorregut que va fer el peculiar vaporet Anita, una que es diu el jornal del pagès, el color groc, que és la vida del dia a dia dels colonitzadors del Delta, com vivien visitant el centre d'interpretació de les barraques i com treballaven a l'arrossar interactiu, i acabar tenint el color verd, la via Buda, que és vorejant el riu per tot el parc natural fins a les platges verdes i entrades a Buda. El vídeo es pot veure al web santjaumeturisme.cat.